de 3, ha dit 3. Peru. Ja els tinc contractats. Tenim ocupats el Martí per una xinxolaina i la Dianela per una xinxolaina. Vostè per una està disposat a treballar? Per dos no el contractaré pas. I per una? Per una sí. Final de mes. Totes les famílies han de passar per abastiment. Està molt bé la iniciativa que esteu tenint, però això ho heu de fer no aquí. Aquí no és el problema. Aquí se'n dona el menjar. Si no doneu menjar, us moriu tots. Si teniu algun problema amb els empresaris, heu de parlar entre vosaltres i amb els empresaris, no aquí. Senyors, a la Walt Disney Picture, a partir d'ara, oferim treball a 0 euros, però els ensenyarem a dibuixar. Poden vindre entre no paguem res, però això en el futur els ho pot fer. En el futur els ho pot fer. No, per una, la plaça és seva, però per una xinxolaina. Són esquirols? Sí. Per 4? Un altre. Ofereixo feina per una xinxolaina. No! Mínimo 5. A veure, Som a plataforma sempre. que no vol firmin per un mínim de 5 xinxolaines per cada. Què dius, Martí? Què esteu fent? Esteu reunint tots? Sí, per fer firmes i així, quejar-se. Jo tinc aquí. La mare, mínim 6. Però esteu fent família. Ei, hem de signar tots, signem tots. Vale. No us escolteu! És una reunió sindical. Allistarem els seus noms i els Ens que queda assisteixin poc a aquesta temps. reunió no serem contractats. Ens estan explotant, però el que vosaltres no heu pensat és que sense nosaltres ells perden. Si no tenen treballadors, les fàbriques hauran de tancar. Comença la setmana 1. Tots quiets! Tots quiets! Però és que si aquí la mà seran contractats. No parleu amb la patronal, perquè ara et paguen per 8. Però quan et pagaran demà? 1! Una altra vegada! Quan tots vosaltres torneu a treballar, tornaran a baixar els preus a 1. Aquesta empresa haurà de tancar. Per tant, si no volen tancar, no tenen més remei que firmar amb nosaltres un conveni. Sabeu el que és un conveni? No. És més o menys això que estàveu ficant aquí. L'assemblea del sindicat. Qui està a favor d'exigir a la patronal 10 xinxolaines per home, 10 xinxolaines per dona i la prohibició que els nens treballin? Jo! Si algú s'aixeca, si algú li ofereixen 9 i s'aixeca, a la llarga perdrem. Deixin treballar els nens, que s'han d'alimentar els nens. Si a la tercera ja no tenen ningú, ells hauran de tancar ja. Treballar, home! Accepto, jo accepto. Un membre del patronal firma el nostre conveni. Bueno, la primera pregunta és si us heu passat bé. Sí! Podem considerar que hem guanyat tots perquè hem firmat el conveni. Els treballadors, perquè heu aconseguit un sou digne, i la patronal també ha guanyat perquè s'ha salvat de la quiebra. Enhorabona a tots per al joc en si, perquè era un joc molt difícil, molt arriscat, i ja ha sortit prou bé, i m'alegro que us ho heu passat bé. Visca l'obrer. Visca l'obrer, exacte. Ara cantarem tots la internacional.